Molt bones. Continuem ara a les 6 de la vesprada amb Jaume Monzó, que ve a presentar-nos un parell de llibres de novel·les que ha escrit i també a conèixer-lo i a veure si ens agrada tot allò que diu, que segurament sí. I bé, Jaume, benvingut. Bé, vaig a llegir primer una xicoteta introducció respecte a tu, res que no sàpigues ja, de la teua vida, val? Eres llicenciat en Filologia Catalana, correcte? Val. De 2004 a 2010 vas estar al capdavant de la redacció del setmanari El Temps i d'aleshores ençà et dediques a la docència, tant a secundària com a l'ensenyament d'adults. En novembre de 2014 vas publicar la teva primera novel·la en línia amb l'editorial Sembra Llibres, una novel·la original que, diguem que tenia molta relació amb les xarxes socials, amb la comunicació dels jovens a distància, una mena de... quan estan confinats a casa... Exactament. Confinament voluntari. I amb aquesta novel·la vas tindre el premi al llibre juvenil millor editat, que es va donar la Generalitat Valenciana. Molt bé. També has conreat moltes iniciatives col·lectives. Vas participar el 2015 en el Premi Carolina Planells contra la violència de gènere amb el relat T'estime tant, sobre les relacions obsessives. També en 2017 vas participar en el llibre Vols dir que som això, amb el conte Va de bo, una història que tracta d'explicar l'ambient del trinqueig i de la pilota, que és una de les teves aficions. I en 2019, l'any passat, amb Andana Editorial, vas publicar una incursió en la literatura infantil publicant La colla 1, que és un relat d'aventures amb la pilota i l'esport de la pilota valenciana com a referent, no? Principal. Sí. Bé, anem ara per parts un poc perquè ens comentes en línia, comencem per en línia, de què tracta, què et va motivar a fer-la. Mira, així està en línia. Bé, doncs en línia és un poc fruit de la casualitat, perquè jo inicialment la meva idea no era fer un llibre, jo estava mirant a veure jo soc professor de llengua, em preocupava tot el tema de la qualitat lingüística de la comunicació en xarxa, dels whatsapps en aquell moment, que començava tot el rotllo aquell, començava a ser una cosa habitual, la comunicació entre els joves, entre els meus alumnes, i a partir diguem-ne, d'això, de començar a mirar, a veure com escrivien, com no escrivien, vaig veure que a través de les interaccions per la xarxa es podia contar una història. Vaig començar a estirar d'aquest fil. He de dir que inicialment la meva intenció no era fer un relat juvenil, diguem-ne, inicialment era un relat de caire eròtic, el que vaig fer inicialment, però al final la cosa va anar eixint com va eixir i quan el vaig tindre acabat, doncs vaig provar fortuna en el món editorial, no havia escrit mai abans, sí que havia escrit, però molt a nivell aficionat per a mi, no havia provat mai en el món editorial. Vaig tindre la fortuna que a Casa Sembra, que la gent de Sembra Llibres, es va agradar la idea, van creure en la idea, van buscar un bon dissenyador, Josep Andrés, que va dissenyar la maquetació del llibre, i això, vull dir, i el resultat doncs, va ser el llibre d'en línia, que va tindre un cert, diguem-ne, èxit en el moment de la seva publicació. Com has dit, la Generalitat es va donar el premi al llibre juvenil millor editat i el llibre, doncs, conta això, conta la història d'un grup d'adolescents a través de les seues relacions en xarxa, a través dels seus missatges, dels seus perfils, en aquest cas a Facebook, perquè quan el vaig fer, doncs allò d'Instagram encara no tirava tant. De fet, n'hi ha fins i tot algun SMS en el llibre, perquè, clar, en el moment que el vaig fer encara convivia el WhatsApp amb els SMS, i res, i conta una història de relacions, de desiniciació en el sexe, les drogues,
les preocupacions del món de l'adolescència, però, com dic, l'originalitat està en la manera de contar-ho. Està contat com una mena de revisió del gènere epistolar de cartes de tota la vida, doncs així en missatges. En missatges. Clar, per això hi va radicar l'originalitat i l'èxit de la novel·la ja vas per la 6ª edició. Sí, clar, els temes que tracta i la manera com els tracta ha fet que en el sector, abans sentia quan parlàveu en Lliris que parlem de si la literatura juvenil o no literatura juvenil, bé, jo sí que crec que hi ha un perfil de literatura adreçat a un determinat públic entre, diguem-ne, 14, 17, 18 anys, i entre aquest sector de població, evidentment, ahir juga un paper important el tema dels programes de lectura escolars. Diguem-ne, el llibre ha calat bastant bé en tot el tema d'instituts, en programes d'animació lectora, i això ha fet que, efectivament, que per això que ja 5 anys, 6 anys ja, en faran novembre, després el llibre continua funcionant i, diguem-ne, vaig per la 6ª edició. I ha fet també, el que passa és que igual és un poc pronte per avançar, però que el llibre que s'estan treballant en veure de quina manera li donen continuïtat. Clar, també com noves xarxes, el món avança, el món de la comunicació... Clar, tot això ha avançat des de 2014, que és el llibre, que realment està, el llibre jo el vaig acabar de revisar a principi de 2014, doncs, clar, ha canviat moltíssim la manera de comunicar-se de la gent, diguem-ne, de l'edat dels protagonistes del llibre. I aleshores, clar, estem mai a veure què. Eres molt actiu, no? Perquè la teva també investigació, no? A l'hora d'editar i tal, és ficar-te fins dintre del tot del món de les xarxes, no? I veure també l'observació, també. Bé, sí, en línia el que vaig fer, des de bon principi, el que vaig fer va ser, diguem-ne, donar-li vida al llibre en el món virtual. O sigui, jo vaig crear els perfils dels personatges en diverses xarxes socials i els vaig fer interactuar entre ells i interactuar amb el lector, que això és el que ha sigut el més interessant, perquè ha permès que els lectors es puguen adreçar, i de fet ho han fet molts lectors, directament a un personatge, o sigui, parlar d'un personatge, dir-li el que en pensen del personatge, fins i tot fer-li algun retret a algun personatge. I això ha sigut un joc interessant, el que passa és que, evidentment, això és una bogeria, perquè, clar, jo durant un temps gestionava 8 o 9 perfils de Facebook diferents de gent que parlaven entre ells, aleshores era un poc caos, però sí, com a experiència funciona bastant bé i ha sigut bastant divertit. Molt bé. Molt bé, i ara anem a parlar de La Colla 1. De La Colla 1. La Colla 1 és del 2019, si no m'equivoque? Sí, d'abril de l'any passat. Molt bé, molt bé. Les vas anar per aquesta època? Sí, just ara, esta setmana, m'estan venint allò de les memories aquelles del Facebook, m'estan recordant que sí que va ser el lliurament del premi, va ser, si no recorde malament, el 16 d'abril, 16-17 d'abril, crec que va ser, de l'any passat. Val, i de què tracta La Colla 1? Sabem que és tema pilota. Val. Bueno, és el teu primer pas en la literatura infantil. Fins i tot podríem dir que és el meu primer llibre concebut com a llibre des de bon principi. És a dir, que el del línia, jo la meva idea inicial no era fer un llibre, però una vegada ja havia publicat en línia i el llibre havia tingut un cert recorregut, doncs sí que ja em vaig plantejar de tornar a escriure, diguem-ne, amb cara i ulls, no? Un llibre des del principi fins al final i contant una història. El que no sabia ben bé era què fer, perquè jo el primer que vaig fer, com t'he dit abans, va ser reprendre la idea de la novel·la eròtica similar en línia, però no em vaig quedar enganxat, no aconseguia tirar l'avant. I un dia una amiga, que sabia que estava escrivint, que m'agradava escriure, que ja havia publicat, em va, diguem-ne, suggerir-ho, em va dir, ostres, podries fer un llibre de superherois, pensant també en les meves filles i ella en el seu fill, que també té. Podries fer un llibre de superherois valencians. I a partir d'ahir es va quedar la idea.
i doncs, vaig anar pegant-li voltes, vaig escriure les 4 ratlles primer d'un conte que no té res a veure amb el que va acabar sent, i a partir d'aquesta idea, de veure com lligava jo de superherois valencians, un dia, estàvem uns amics meus de paella, estaven allí, estàvem dinant, estaven els xiquets per allí jugant, i un amic, Joanet, li va llançar una pilota al seu fill, a Guillem, li va llançar una pilota i el xiquet va intentar allò tornar-la d'un puntelló i son pare li va dir, raspa, Guillem. I allò del raspa en seguida em va crear una connexió ràpida. Vaig dir, ostres, ja tinc la idea. El personatge serà raspa. Serà Guillem, serà raspa. I a partir d'ahir vaig començar a estirar del fil del que són, diguem-ne, el llibre va de pilota, però el llibre és un llibre, diguem-ne, de superherois clàssic. O sigui, unes persones que tenen poders i que els passen coses, hi ha uns bons, uns dolents, que lluiten i guanyen els bons, com ha de ser sempre en aquest cas. Així la diferència està, primer, que no m'agrada la paraula superheroi i per tant jo els dic ultracapaços, i d'allò la colla 1, que és la colla dels ultracapaços. I la segona cosa és que els poders, les ultracapacitats que té cadascun d'ells, provenen de la seva tradició familiar. Per exemple, el protagonista, mira, si està en la samarreta, es veu el protagonista que raspa és fill i net i besnet de pilotaris. I aleshores, en la seva mutació genètica, el que ha fet ha sigut desenvolupar ultracapacitats que tenen a veure amb la pilota. Per exemple, pot llançar pilotes de baqueta per les mans o pot fer a 2, o sigui que es pot duplicar en 2 persones alhora. Hi ha un altre personatge que és Zeta, que està així, que Zeta ve d'Arroseta, i aquesta és filla i neta de forners. Aleshores té una sèrie d'ultracapacitats que tenen a veure amb l'arròs al forn. Llança uns projectils d'arròs, té unes botifarres lacrimògenes, té una pala, com és el seu escut, i els altres personatges doncs són aquest d'ací, que és Serran, Piulalí, que és de família de coeters, té poders vinculats en la pirotècnia. Néstor, que està així, Néstor és fill de músics, fill i net de músics, i té una sèrie d'ultracapacitats vinculades en la música. Per exemple, el pas doble, pot córrer el doble que és de més, o pot parar el temps amb la massa del bombo, o amb la dolçaina pot alterar les ones electromagnètiques, pot enviar missatges, per exemple, de mòbil. I, per últim, està la Rínxols, Cristina, que és filla i neta de barbers. Té una sèrie de poders vinculats a la barberia. Així són els bons, diguem-ne. Per a que la història funcioni, fa falta uns que siguin dolents, molt dolents, que volen destruir el món, com passa sempre en aquests casos. I els dolents també són el mateix, diguem, els seus poders venen de la seva tradició familiar, però són gent de tradició familiar de lladres, d'especuladors, per exemple, hi ha uns que llancen monedes afilades per els dits, o són contaminadors, i diguem-ne que s'estableix una lluita entre els bons i els dolents per defensar el patrimoni valencià. L'objecte de lluita és el patrimoni. Per exemple, en un capítol desapareix el guerrer de Moixent, l'han de recuperar. En un altre capítol segresten a la fallera major infantil, la Vella del Foc, la Malaenera, el Sant Jordiet, el que la Mare de Déu del Misteri a tots els xiquets de totes les festes. I de la colla 1 doncs, han de resoldre el cas amb els seus poders. És una història d'aventuretes i la pilota, diguem-ne, és el fil conductor perquè Raspa, que és el protagonista principal, té una supercapacitat més que tots els altres, i és que quan, clar, són xiquets de 10 o 11 anys, vull dir, de vegades no saben ben bé com actuar. I aleshores, quan no saben ben bé què fer, Raspa va al trinquer de Pelayo. Suposo que sabeu que en el trinquer de Pelayo, en la galeria del Dau, dalt estan les fotos del Nel de Murla, quart,
Juliet, el Rovellet i el Novès, que són les 5 figures de la història de la pilota. Doncs Raspa va al Trinque de Pelayo i parla amb ells li parlen. O sigui, les figures de la pilota li parlen a Raspa com Superman quan veia allò de l'holograma de son pare. Doncs li parlen les figures de la pilota i li donen pistes per a resoldre les coses que ens passen. Diguem-ne un poc el fil conductor del llibre i la història que conta. És impressionant, vull dir. És una bogeria un poc, també. No, però vull dir, és una passada, no? Els personatges, com els has tret, com els has tractat, cada un amb la seva, diguem, personalitat, amb el seu... però també, a més, d'una forma original, relacionada amb la terra, no? Amb el país, i no sé... En el cas dels personatges també m'agradaria destacar que quan vaig començar a fer-lo no volia caure, tot i que evidentment havia d'anar a parar alguns tòpics, perquè clar, la pólvora, la dolçaina, la pilota, era evident que això havia d'estar, però no volia caure en un, diguem-ne, etnicisme. No volia que quedara la cosa com que així la valenciania... Jo volia ser el que repartís carnets de valencià. Clar, jo no repartís carnets de valencià. Aleshores, vaig fer que els personatges també ens conta un poc la història de cada personatge per saber d'on ve. Doncs, per exemple, Ferran, que és Piulalí, és d'origen xinès. Ha nascut així, però els seus pares, de fet, els seus avis són els que van vindre de la Xina. O en el cas de Nelson, he dit abans Néstor, m'he equivocat, és Nelson. Nelson, els seus pares van vindre de Cuba, just quan ell a punt de néixer. O els pares de Rinxos, de Cristina, van emigrar en la postguerra d'un poble d'Aragó. Vull dir, que esperar. La idea era un poc que volia transmetre que ser valencià és viure-ho. Que no és una qüestió de naixement ni d'ADN, vull dir, és sentir-se valencià i preocupar-se per les coses, pel nostre patrimoni així entès a l'engròs. Vull dir, perquè també en un capítol, per exemple, segresten tot el carregament de pólvora que arriba a València i no es poden fer coets, per exemple. La cultura entesa així a l'engròs. Molt bé, doncs com poden adquirir o com pot la gent comprar els teus llibres, on estan? Evidentment estan en tots els canals habituals de literatura que tinguen llibres en valencià, a través de... Ara estem tancats tots, doncs mala sort, però està la campanya de llibreries obertes que es pot encomanar en les llibreries habituals. En qualsevol cas, també a través de les webs de les editorials es pot accedir a aquesta informació, però en principi, de tant un com l'altre, tinc la sort que tant Sembra Llibres com Andana Editorial són dos editorials que tenen un canal de distribució habitual i potent. Aleshores, en els llocs habituals on es compren els llibres. En les llibreries sempre millor que en Amazon. Molt bé. Algun projecte ara? Tens algun projecte ara de futur? Doncs el que te comentava abans, tot això de la Covid, a mi en el meu cas concret, com suposo que com a molta altra gent, ens ha pillat en el pastís a punt de treure del forn. Teníem ja un projecte molt avançat, ja pràcticament a punt d'eixir al mercat, per a que estiguera en ple rendiment de cara a Sant Jordi, però ens va pillar el bou i just, ja t'he dit, ens va pillar just en el moment últim, ja a punt d'eixir al carrer. Suposo que haurem d'esperar a que tot això millore i la situació canvia i veure què, però sí, en principi el projecte més immediat i bé, i després, evidentment, algunes altres cosetes que vaig fent. Tinc un altre llibre infantil entre mans i sempre està ahí aquesta novel·la eròtica que mai he deixat de fer. Ara pareix ser que ja li tinc el fil a l'agulla, a veure si aconseguís acabar-la. De moment ja tinc 50 pàgines fetes, suposo que l'acabaré. T'està venint
La vergonyeta, no? De l'erotisme, d'això, que comences No, a no, fer que va, no. o què? No, jo soc poc de vergonyetes, la veritat. No soc molt de vergonyetes, jo. A mi una vegada em va dir Vull trobar... que llegir era sexy i jo dic, igual, escriure... No, llegir... Això per descomptat, això, llegir és sexy. A més, i escriure també, veig esperon, vull dir... Però jo, quan els meus alumnes me pregunten i per què llegir? Jo sempre els dic, llegir per a lligar. Si aneu en l'autobús i aneu llegint un llibre, això té sex appeal. Això jo sempre els ho dic. Molt bé. Molt bé, doncs... Per la nostra part, això, el missatge que estem també dient, que la cultura no s'atura, s'ajorna, i que feu tot el possible per conèixer els nostres autors i els nostres llibres. I moltes gràcies, Jaume. A vosaltres. Una abraçada.